La seu de l'Orfeó de Sants és un edifici a mig construir. L'obra està aturada des de fa 2 anys perquè l'entitat centenària es va quedar sense diners per acabar-la. Ara, però, aquesta situació podria canviar perquè l'Ajuntament ha anunciat que vol comprar l'edifici i enllestir-ne la construcció. Nosaltres, com a districte, com a Ajuntament, considerem que havíem de portar alguna solució per posar en valor aquest edifici, principalment per ajudar les entitats del barri de Sants, moltes entitats que no disposen d'espais per portar a terme les seves activitats. Això és una malaltia crònica de fa molts anys que estem intentant solucionar, doncs, amb la futura posada en marxa de la Lleialtat Santsenca, al carrer Usinelles, i també amb el futur, doncs, ara, a l'edifici de l'Orfeó de Sants. Per aconseguir els diners necessaris per la compra i remodelació de l'edifici, l'Ajuntament cedirà un solar públic del carrer de Viriat a una empresa privada perquè hi construeixi una residència d'estudiants. El nou Orfeó de Sants estarà gestionat per diverses entitats del barri, entre les quals també hi haurà el mateix Orfeó. Molt contents perquè la situació ja era el final del camí. Llavors, clar, evidentment, aquesta solució que ja havíem parlat amb l'Ajuntament diverses vegades, amb el districte i inclús amb l'Ajuntament central, demanant ajuda, perquè és una llàstima que aquest local, que ja veieu que és gran, més gran del que sembla, es perdi per la cultura i pel barri. I és la forma de recuperar-lo, i penso que és perfecte. Si tot surt segons el calendari establert, el nou Orfeó de Sants estarà enllestit d'aquí a 2 anys.